Les professionals del treball social són persones amb molta vocació, centraran la seva atenció en les persones, sobretot en aquells més vulnerables que han quedat al marge o que estan a l'exclusió social. I bàsicament hem de tenir la pretensió de transformar la societat per fer-ne una de més justa, més equitativa i més igualitària on tothom tingui oportunitats. Durant el grau de treball social es treballa de forma molt metòdica, es fa investigació social, es realitzen casos pràctics i s'estudia la normativa. A més, tot això se li suma l'experiència del professorat, que està vinculat amb el món social i permet que els estudiants es facin una idea molt aproximada de la realitat com a futurs treballadors i treballadores socials. L'atenció a la salut mental requereix de quelcom més que una bona predisposició o una implicació. També requereix d'uns coneixements teòrics, uns coneixements tècnics, o un marc de referència teòric, deontològic, que aporti una visió crítica i creativa de la intervenció social i educativa. Això penso que ho ha portat als estudis acadèmics a la URB.